Ara, si sisplau, sense picar. Que ara, aquí un company... Seran 30 segons. Estic aquí. Vinga. Heu de cantar i picar fort, eh? Va. Va, un, dos, tres. Tio, tio. Va, que torró. De ballada i de pinyó. D'aquell tambó. I si no cagues un bon cop, que bastó! Ja que sortirà d'aquí, ja. Hola, però sí que caga aquest tió, eh? Sisplau, ha d'haver per tothom, eh? Hi ha d'haver per tothom. Sigueu generosos. Jo m'he guardat. Què tal? Seu? Sí? Molt bé. Ui, encara sobren tots. Doncs vinga, fem el mateix, val? Ens anem una altra vegada allà darrere. Eh? I a veure si tenim sort. Mai se sap, eh? Mai se sap. Esperem, esperem, esperem una mica, sisplau. Molt bé. Una cosa, mainada. Una vegada acabi el tió... I després dels jocs aquests que tenim a la plaça, aquests nanos de cicle mitjà i cicle superior, si volen cuidar, aquí és fantàstic. Perquè així muntarem entre tots el pessebre. Tió, tió, fa de torró, una barra de pinyó, de gent tan bo, i si no cagues un bon cop, de bastó. Tió, tió, fa de torró, una barra de pinyó, de gent tan bo, i si no cagues un bon cop, de bastó. Allà em